El passat 11 de setembre, Contrainfos va estar a peu de carrer recollint les diferents sensacions que van haver-hi amb la Diada. Donem pas al nostre company David perquè ens ho expliqui. Hola, Keren, què tal? Doncs sí, vam estar a peu de carrer durant tota aquella jornada, s'havia creat molta expectativa i res, hi havia una miqueta de diferències amb el sentit de com anaves amb aquesta manifestació, potser, no? I era el que intentàvem, vam intentar, fent unes entrevistes, veure, per exemple, aquest lema que portava l'Assemblea Nacional de Catalunya, de Catalunya, nou estat d'Europa, ja hi havia bastantes divergències per part de diferents col·lectius, de que no, potser l'entrada a Europa ara mateix doncs, no és el més intel·ligent. No? Al matí vam estar al Fossa de les Moreres amb els d'Amnistia pels presos i les preses catalanes i bé, vam fer la manifestació que havia muntat Rescat i a la tarda vam sortir al carrer. I bé, una miqueta el que et queda també és aquest dubte de si tota aquella gent, bueno, dubtes pocs, però tota aquella gent que hi havia al carrer és conscient també d'aquesta cortina de fum una miqueta que utilitza el govern per amb el nacionalisme que cohesiona la societat i que tot és molt bonic, però en realitat doncs, hi ha un munt de problemes que s'ha de ser conscient i també s'ha de sortir al carrer quan es mobilitzen per aquests. No? I bueno, vam intentar recollir-ho, vam tindre algun problema de so, ja intentarem que això no torni a passar i res, passem el vídeo i veiem les entrevistes. El passat dimarts 11 de setembre, Barcelona, com el dia anterior a moltes poblacions dels països catalans, va ser un clam multitudinari de reafirmació independentista. Des de primera hora i al llarg del dia es van anar succeint les tradicionals expressions de tots els 11 de setembre, al centre de la ciutat i especialment al Fossar de les Moreres, on durant tot el matí hi foren present paradetes de diferents entitats, col·lectius i editorials, i lloc on també s'hi van anar fent parlaments. Al migdia, més d'un miler de persones van caminar la manifestació convocada per Rescat, col·lectiu de suport a les preses polítiques, per demanar la seva llibertat, que va acabar a la plaça Sant Jaume. Durant tot el dia, la ciutat en general i el seu centre bullien de gent i arreu s'hi podien veure famílies amb estelades, senyeres i ensenyes catalanistes que anaven a la manifestació convocada per l'Assemblea Nacional Catalana sota el lema Catalunya, nou estat d'Europa, que es va superposar a la tradicional convocatòria de l'esquerra independentista, que aquest any a la proclama per la independència i el socialisme i afegia el rebuig al pacte fiscal que proposava CiU i la crítica a les retallades i a la pèrdua de drets a la classe treballadora. Hola, bones, doncs torna contra Infos i tornem amb aquesta Diada Nacional Independentista que hi ha tantes variants i tantes opinions al respecte. Al matí hem estat a la manifestació per l'amnistia dels presos polítics catalans i ara a la tarda de moment ens hem ajuntat aquí a plaça Urquinaona amb l'altra variant potser menys política sobre aquest independentisme. Anem a veure què és el que pensa la gent i com es desenvolupa aquesta jornada. En un moment com està Europa, que també és un dels problemes de la Unió Europea i l'estat econòmic que té, el moment econòmic per el que travessa és massa intel·ligent. Yeah.
és la mateixa gent i avui dia estan traficant per aquestes matèries. O sigui, és això, és el mateix d'abans. Demà suposo que qui tingui feina anirem a treballar, qui no tingui feina doncs seguir fent la viu-viu i no ho sé, que això no tingui una continuïtat. Jo he parlat amb molta gent aquests dies i avui mateix. Martí, jo crec que hem arribat al punt de no retorn. Si avui Convergència no es treu la careta, ja no s'ha de fer. I la societat hem de respondre amb conseqüència. La tele, com heu pogut veure, hi va ser per gravar-ho i prendre un puls momentani en directe amb algunes opinions i entrevistes. Podem resumir que al llarg de la jornada, entre 1 i 2 milions de persones van acudir i mostrar el seu suport a les diferents convocatòries i que més de 1.000 autocars d'arreu de les contrades van arribar a la ciutat. Ja cap al vespre, mentre uns tornaven als seus respectius pobles, altres continuaven baixant per la Via Laietana fins ben entrada la mitjanit.